Tot i que Banyoles manté un risc de rebrot alt i té la taxa de transmissió del virus més alta de Catalunya, situada al 2,40, l'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, assegura que la situació a la ciutat està lluny de ser alarmant. L'alcalde de Banyoles insisteix que les dades de la ciutat han estat bones al llarg de la pandèmia, amb uns 300 positius acumulats des del mes de març per una ciutat de més de 19.000 habitants. Pel que fa a la taxa de transmissió, Noguer ha explicat que aquestes dades estan relacionades amb els casos sospitosos de diversos rebrots que hi ha hagut les darreres setmanes, que han fet que es facin més proves PCR i això ha fet que la taxa estigui per sobre de l'1. Aquests possibles rebrots, segons ha explicat Noguer, tenen a veure sobretot amb la gent jove que és asimptomàtica, per tant, el risc de contagi és més alt perquè costa més de detectar la malaltia. Si tu ets asimptomàtic, però el portes i contamines algú que no és asimptomàtic, crearàs un problema a casa teu, al teu entorn. Llavors, què ens ha portat això? Ens ha portat a fer molts més PCRs. És igual com si féssim un test massiu aquí. Sortiria probablement molta més gent de la que tenim i llavors aquestes xifres se'ns disparen. Però clar, se'ns disparen i se'ns disparen a tot Catalunya i se'ns disparen a tot l'Estat, si us heu fixat, perquè quants PCRs massius fan cada dia? Miquel Noguer ha tornat a fer una crida a la responsabilitat i ha lamentat que hi hagi grups de joves que facin botellón al Parc de la Draga i que aquest mateix cap de setmana va reunir cap a 200 persones. Hem de tenir les precaucions i a vegades no els aguardem prou les precaucions, no? Vaig veure un vídeo de dissabte a la nit al Parc de la Draga, home, doncs que no, fins als 6 del matí no toca. No toca. Si es tanquen el bars a la 1 és perquè la gent a la 1 se'n vagi a casa, no perquè la gent a la 1 surti amb 200 persones o 150, o 100 o 50, és igual, persones i se'n vagin a un lloc a compartir. No, no toca. Ho hem fet molt bé fins ara, no ho espatllem ara. Segons les dades del Departament de Salut, en la darrera setmana hi ha hagut 19 casos confirmats en PCR a la comarca, 12 d'ells a Banyoles.